Cendra, que és escriptor, és periodista i té el podcast Vivir del Cuento, que és una passada, és un podcast que jo l'he escoltat tot perquè ell ho narra d'una manera que et fa entrar en el context i és meravellós com narra i com fa els podcasts i com fa les entrevistes. Robert Cendra. Molt bé, però això va de tu i del teu llibre? Sí, que sàpiguen qui. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, ja coneixeu el Vicenç, si no tots la majoria, però val la pena repassar el teu perfil perquè és molt polifacètic. Ets músic baixista, ets escriptor i escriptor en tot el ventall possible, ets guionista, has escrit des de musicals fins a curtmetratges, fins a novel·les, relats. És a dir, tens una visió molt àmplia i crec que això realment, en el que jo t'he conegut, que és la faceta d'escriptor de novel·les i de relats, noto molt aquesta influència, segur que esteu d'acord, aquesta influència de moltes arts que acaben confluint en les teves històries i ho noto molt amb el teu estil, i en aquesta novel·la crec que és un clar reflex de, per exemple, un estil que tens molt dinàmic, molt ràpid, mai decau la intensitat i la tensió, també personatges molt vius, els fas parlar molt també, això es nota la part de guionista, que tot passa a través de diàlegs i d'accions. També, la meva opinió, una recerca de la sorpresa, el cop d'efecte constant, que això fa que realment es mantingui molt el ritme. Aquesta novel·la, el Daltabaix, és molt ambiciosa, crec que expliques moltes històries en una, hi ha moltes trames que totes conflueixen, totes es creuen, aleshores podria fer-se una sèrie. I de fet, abans de començar et volia preguntar, quin director de cinema voldries que fes la pel·lícula de... Si puc triar, Steven Spielberg. James Cameron, potser també. També. Sí. Podràs de triar, oi? Sí. No, clar, és que realment jo crec que donaria perquè l'Spielberg, si li fas arribar, potser ja sol, realment. Un spoiler, s'anomena. I també un altre tret molt característic del Vicenç, que és el sentit de l'humor i els jocs de paraules, que jo ho vaig comprovar en el conte que vas portar al podcast de Vivir del Cuento, que és Buena Noche Buena, i en aquesta novel·la també. Els personatges no paren de fer-se bromes amb jocs de paraules. Bé, anem a començar a parlar del Daltabaix. Si no recordo malament, és el teu quart llibre? Sí. Quarta novel·la, no? En 2 anys o 3 anys, no? En 3 anys. Val. Quin és el secret? El secret és tenir temps. Fins fa 3 anys no tenia tant de temps com per plantejar-me d'escriure un llibre, perquè un llibre, si l'escrius mica en mica i hi ha pauses llargues, a mi em costa retrobar la inspiració i el ritme. Podria escriure un relat, però una novel·la mai m'havia plantejat perquè no tenia el temps de continuïtat. I al tenir tots els dies lliures, cada dia et poses i és quan ha anat sortint. I el Daltabaix és la segona part de l'altra novel·la, una novel·la que es diu, ho tinc aquí apuntat, La muntanya del raig de sol. Tenies pensat, quan vas escriure la primera novel·la, que hi hauria una continuació? Al principi no, perquè jo penso que vaig deixar clar que acabava com va la segona part, i deixava una mica al criteri del lector. Però molta gent que l'ha llegit va dir que volien veure com succeïa això i va ser tanta gent que vaig dir, anem a fer-ho. Però en principi la primera és una novel·la autoconclusiva perquè s'endevina què és el que passa aquí. Se suposa per una sèrie de pistes que ho aconsegueixen, perquè són unes novel·les que estan ambientades ara, l'any 2025. Sí, de fet hi ha referències temporals, no recordo quins aspectes, però eren molt actuals. Sí. Són detalls d'una persona que ha mort a Montserrat coneguda, que surt aquí de fa poc, o sigui que he anat intercalant coses del 2025, és molt actual. Perquè, a més, és el 2025 perquè és el mil·lenari de Montserrat. Sí, exacte. I llavors tot això té una relació amb la història. I com va sorgir, no sé si, primer, com va sorgir la idea de l'anterior novel·la
i com has aconseguit recuperar el fil de la primera novel·la per composar un món i una trama tan immensa com la que has fet en aquest llibre. La primera era, jo he anat molt a Montserrat, com tots nosaltres, quan passem a prop per carreteres o l'autopista la vas veient, i a mi sempre m'ha cridat. I quan he estat, estar allà és màgia. I sempre m'ha cridat que volia escriure alguna cosa ambientada a Montserrat, i quan ho vaig aconseguir, doncs, de tenir temps per fer-ho, doncs, em vaig documentar, em vaig inspirar. I la segona, com que se suposa que el que havia de passar havia de ser una cosa així, quan molts em veu demanar que fes la continuació, vaig dir, ara veureu, ara em deixo anar aquí tota la meva imaginació, i per això has vist tants detalls que tenen el meu cap creat, perquè he tingut la llibertat de fantasejar una mica, de fer una mica de ciència-ficció. Clar, la novel·la al final té lloc en un món interior que està sota Montserrat, és un món immens, un món màgic, fantasiós, un món molt complex, has construït tota una, no sé, un règim polític, has construït una cultura, unes tradicions, un sistema de comunicació per telepatia, unes ciutats, uns objectes voladors, tot un món. Això, com has afrontat aquest repte de construir un món tan complex i que tingués una coherència, no? En realitat està inspirat en la tradició que hi ha a molts llocs que parlen que existeix una civilització interior que es diu Agartha. I a través del que se sap d'Agartha, jo he anat adaptant el que més m'ha agradat per acoplar-ho aquí. I està molt ambientat al món interior d'Agartha, però paral·lelament està succeint coses a Montserrat. I a dalt estem parlant de Barcelona, estem parlant de Terrassa, estem parlant de... Com el Vallès no hi ha res. I tant. Doncs està combinat entre el que és el món de Montserrat a dalt i el de Montserrat a baix. Per això es diu el dalt a baix. És un joc de paraules que juga amb les dues històries que estan passant a la mateixa hora. I tu com descriuries aquest món que has creat, el món interior, no en el que t'has inspirat, sinó el teu, com l'explicaries? Doncs és un món que és meravellós, és fantàstic, és molt gran, molt verd, molts animals, hi ha molta vegetació, o havia, perquè quan els personatges s'entren ja ha entrat una mica en decliu, perquè les persones que hi viuen potser han abusat una mica del tema, però és un món fantàstic i és un món diferent al nostre, molt gran tot, ja quan llegiu passen per molts espais que són inventats, però inspirats en la tradició del que es diu del món d'Agartha, que hi ha molta informació, molta tradició d'Agartha, però ningú ha estat a Agartha. És una mica basat una mica en el que la gent ha escrit i el que jo he acabat perfilant. I els protagonistes, el Marc i l'Aurora, hi ha molts personatges, però podríem dir dos dels principals protagonistes, arriben a aquest món amb l'objectiu de negociar un mil·lenni de pau, és a dir, un nou mil·lenni de pau. Explica com vas arribar a aquesta... Suposo que té a veure amb el mil·lenari de Montserrat, clar. Sí, perquè quan jo vaig començar a fer la primera no era conscient del mil·lenari de Montserrat, però quan vaig començar a documentar-me vaig veure que era el mil·lenari, i això va formar part, és una part molt principal de la novel·la, perquè el mil·lenari s'ha de celebrar en pau i llavors l'Església de Montserrat està intentant que tot transcorri amb normalitat, però estan passant moltes coses, no només és... Els morts que van apareixent per Montserrat. I també estan passant coses que no sé si m'ho preguntaràs ara, però hi ha un personatge nou que és una mossa d'esquadra, la Marta, que és la que està destapant una mica que aquí passa alguna cosa més, no només amb l'Església, sinó amb el govern. Aquí surt també el president de la Generalitat. Aleshores hi ha tot aquest conjunt de trames que una porta a l'altra i van fent un engranatge que es va complicant fins al final que no ho diré. Clar, hi ha una novel·la com... És com molt ambiciosa la novel·la en el sentit que, és a dir,
no sabria dir a quin gènere pertany, perquè és molts gèneres, no? Té la part d'aventures, que és moltíssima, té la part de fantasia, té la part de conspiració política, té una part de suspens policial, no? No sé amb quina et quedes tu, quin és el gènere que creus que reflecteix millor la teva novel·la? En principi, com que surt, ja ho veieu a la portada, un platet volador, s'ha de dir ciència-ficció. Però no és la base principal, encara que tot el món està ambientat en la ciència-ficció de la ciutat interior, jo penso que el que lliga tot és la relació entre els dos personatges. És una història d'amor i llavors no sempre tot va bé. Jo penso que la història d'amor és el que mou els personatges a fer el que fan i tot el que està passant al voltant potser és més secundari, encara que és el que els motiva a actuar, però el nexe més íntim de la novel·la jo penso que és la relació entre els dos personatges. De fet, el llibre comença quan el Marc apareix a Montserrat, com aconsegueix sortir del món interior i apareix a Montserrat com moribund, una mica fet pols, i el que l'acaba fent tornar al món interior és rescatar, trobar a l'Aurora, que s'ha quedat amb dos habitants importants d'aquest món interior. És a dir, que l'amor sí que és el desencadenant d'aquesta història, d'alguna forma. Sí, perquè potser el mal d'amors és el que el fa tornar a fora, també pensant en la seva mare. El que passa és que quan torna han passat coses i reflexionant amb això que acabes de dir, parlant amb altres personatges, acaba donant-se compte que ha fet malament de deixar l'Aurora sola a dins amb la missió que els van encomanar des del monestir de Montserrat, que havien de negociar 1000 anys més de pau aquí fora. I l'Aurora la deixa sola, en el fons, perquè té gelos. Sí. És a dir, que la part sentimental, per més èpica que sigui la novel·la, en el fons és la part sentimental la que és protagonista, potser. Per això dic que al final hi ha ciència-ficció, hi ha molta acció, però el nexe és la història d'amor entre els dos personatges. És un personatge que s'havien conegut en el llibre anterior, perquè eren dos escriptors que estaven tancats a Montserrat escrivint les seves històries, i arrel d'això es va complicant tot fins que es veuen obligats a entrar a Montserrat a negociar 1000 anys més, quasi amenaça de mort. I com ho aconsegueixen és complicat perquè és un món que no coneixen, hi ha molts perills i al final troben un líder interior que es diu Kestrem i aquest és el que els ha de conduir fins al gran líder per negociar 1000 anys més de pau. I llavors tot això és una aventura amb alts i baixos i moltes confrontacions que, com tu dius, toquen molts pals. I a dalt està passant que el president de la Generalitat, que no dic el nom, està descobrint alguna cosa dins de Montserrat que pot canviar la tecnologia mundial. I llavors està a la Generalitat una mica amb una associació que s'aguanta pels pèls i està a punt de petar-ho tot i amb això i llavors té l'ansietat de donar-lo a conèixer, aquesta novetat, i és un fil conductor que porta a molts alts i baixos dels protagonistes. Hi ha un moment en què un dels personatges, quan està en el món interior i veu el món tal com és, diu que li recorda el viatge al centre de la Terra de Julio Verne. No sé si, a la part aquesta sobretot d'aventures, Julio Verne ha tingut una influència, diguéssim, en aquest llibre. Sí, va ser el primer que va parlar del món interior, o sigui que segur que el tinc a dintre, encara que després s'han fet moltes històries, però ell és el primer. I també hi ha una altra cosa que a mi m'ha agradat del llibre, i és com la trobada, el punt de connexió entre dos mons, en aquest cas entre dalt i baix. I això m'ha fet pensar, per exemple, amb el Sánchez Piñol, l'Albert Sánchez Piñol, que té la pell freda, té Pandora al Congo, sempre al final parla de la trobada de dues cultures, que una és aparentment monstruosa, l'altra és aparentment bona, i és aquest món difús de què és el bo, què és el dolent, i m'ha fet pensar molt el teu llibre amb l'Albert Sánchez Piñol. No sé si... És una frase típica, però no ets el primer que ho diu. Això és que és veritat. Sí. Molta gent, i la veritat és que Sánchez Piñol m'agrada, però no he sigut conscient d'això, però sí que una mica el procés és aquest. Sí. Molt bé. També
en algun moment he pensat també en Studio Ghibli, en les pel·lícules del Miyazaki també, perquè també és com el món ordinari i de sobte hi ha una porta d'entrada a un món completament diferent i els dos mons que s'influeixen i es contaminen. Exacte. No sé si realment és un tema que t'interessa, aquesta connexió entre els dos mons. M'espanta la contaminació ambiental que hi ha al planeta i això queda reflectit aquí, no? Una mica de que les fonts d'energia que estem explotant nosaltres també s'estan perjudicant amb ells i llavors ells volen, alguns, pujar a dalt, però, bueno, no vull fer spoilers, però sí, una mica va per aquí. Molt bé. També tenim en comú, ens agrada molt els dos, ui, s'ha oblidat el nom, La sombra del viento, el Rei Zafón. Sí. No sé si en aquest cas creus que ha pogut tenir alguna influència, potser en la creació de l'atmosfera, potser. Segur que sí, perquè jo soc molt fan i me'ls he llegit, bueno, tots els 4 llibres de l'Ombra del Vent, i segur que sí que en el meu inconscient alguna cosa ha sorgit per crear el misteri, el que és la part de misteri, que veureu que hi ha molt de misteri i moltes coses que queden resoltes al final, però... Sí, amb els cliffhangers, no? Acabes molt amb la tensió amunt i canvies de capítol, canvies de personatges, no? Això funciona molt bé, realment, això. Una mica, si s'ho has deixat molt a dalt, relaxar una mica, un altre capítol que sigui una part més tranquil·la, també dones que hi hagi una continuïtat i ganes de seguir, no? Perquè tu escrius planificant molt, és a dir, això ho tens molt en compte, no? Sí. Com ho fas? Explica'ns com és el teu procés creatiu. Un cop tens la idea mare, el que faig és anar donant voltes i quan comences a tenir-ho clar, llavors ja vas fent una estructura per capítols i jo faig una mica el que ha de passar a cada capítol i un cop acabo, t'ho vaig rellegint com si estiguessis fent una novel·la i venen detalls que potser al capítol 30 ha d'haver un detall que si no ho has plantat en el capítol 2 no s'entendrà. Llavors tornes al capítol 2 i poses aquella llavor perquè quan arribis al 30 t'ho lligui i és un no parar. És un mecanisme... Sí, perquè un cop quan dius ja està, no està, perquè el que a mi em passa és que els personatges m'agrada molt que parlin, prefereixo que parlin ells més que jo, i arriben a tenir tanta vida que la seva personalitat a vegades em fa canviar coses que jo he pensat que serà així o serà sans, ells ho fan d'una manera que llavors torno a l'estructura i canvio coses perquè els personatges, alguns, és molt típic això, però alguns que jo pensava que anaven a ser que serien més secundaris, acaben tenint més protagonisme. Un exemple en aquest llibre? Doncs aquí hi ha un exemple, per exemple, en Pau, és el personatge que és el marit de l'Aurora, que està en procés de divorci, però ell s'apenedeix i vol tornar amb ella. No pensava que sortís un personatge com ha sortit aquí, de veritat jo volia que sortís, que només alguna influència, però ha agafat un pes que al final fins i tot m'ha caigut bé, no? Aquest home que sí, era perquè caigués malament. Ostres, doncs no caigués malament. No caigués malament, perquè tampoc no has llegit la primera, però sí que era el típic, no masclista, però sí una mica dominant, que no recolzava la seva dona que escrivia novel·les. En la primera sí, li fa molta il·lusió, però després ja no li feia tanta gràcia que ella ocupés més temps escrivint, i és quan va demanar el divorci, ell, no? Després s'apenedeix i fa tot el que fa per trobar-la. I fa equip amb el Marc. Fa equip amb el Marc, sí, perquè ell va continuar buscant-la el temps que han estat a dins i és un personatge que m'ha crescut molt perquè jo no pensava donar-li tanta importància i al final és una part molt important de la novel·la i no sé, tu que l'has llegit, arriba a caure't bé. Sí, arriba a caure't bé. Perquè és això, jo jugo molt en que hi ha coses que sembla que caiguin malament perquè fan una cosa, però ell, amb el seu concepte de la vida, de les seves idees, té raó per un cantó, encara que a nosaltres ens pugui fer ràbia o ens pensi que està malament, el bé i el mal està una mica molt entrellaçat en les persones i en els personatges. Sí, i de fet jugues molt amb això, no? Està molt difusa la línia entre el bé i el mal i això fa que hi hagi una complexitat que és molt interessant en el llibre. Sí, m'agrada molt jugar amb això, que el dolent perquè és dolent de naixement, té unes motivacions que si te'ls penses, potser el mètode no és l'adequat, però sí que el que ell vol aconseguir és entre cometes té raó, no? Cada un tindrà la seva opinió en això. I dels personatges que has creat, al Pau li has agafat carinyo, però si haguessis de dir quin és el teu preferit, però ja a nivell de que voldries que fos el teu amic, diguéssim, quin seria? I per què? El meu amic, en Gorli, no sé si te'n recordes en Gorli. Sí, el que és amb el que va amb l'altre que es diu el Kester. És un personatge simpàtic, i també
no anava a ser tan protagonista i va anar creixent, encara que és nan, però va anar creixent i és un personatge que també em faria gràcia conèixer-lo. Molt bé. I suposo que no és casualitat que facis protagonistes que són escriptors. Sí, clar, estava buscat sobretot perquè això, quan vaig començar jo a escriure, tot era un món que vaig començar a entrar més i Montserrat cridava, també hi ha molta gent que va escriure i sí, vaig voler també plasmar una mica el que és ser escriptor amb els personatges. Aquí no es parla tant de l'escriptura, fan referències. En el primer llibre sí que es veu el que estan escrivint ells i aquí es fan referències, però no, ja són els personatges més personatges que no pas escriptors. I tot i així hi ha un moment que l'Aurora explica per què li serveix escriure, no? I diu, escriure em serveix per aclarir pensaments, concentrar-me, és com una gimnàstica del cervell, mai he volgut influir en les meves idees, les dels altres, només els vull entretenir, que gaudeixin de la història i s'apartin per un moment de la seva realitat. Està parlant ella o...? Sí, estic parlant jo. Llavors, tu com veus l'escriptura? Per tu què és escriure i què és el que vols aconseguir amb els teus llibres transmetre, diguéssim, al lector? A mi el que m'agrada és crear un món, crear personatges, sobretot personatges, i crear situacions que puguin desenvolupar els personatges. M'agraden molt els personatges perquè tinc més formació de guionista i llavors m'agrada molt que visquin els personatges i llavors crear una novel·la per mi és un repte i també arriba a ser com un vici, una droga que quan estàs ficat és fantàstic i necessites estar escrivint tot el dia per tu també anar veient com va quedant és meravellós. M'atrau molt el repte i crear mons i crear personatges. I tu abans comentava que considerava que realment en la teva forma d'escriure estan molt reflectides les teves diferents facetes, no? Creatives. Fins i tot la música, jo trobo que hi ha un tema de ritme i de concisió que influeix la música. Tu com ho veus, això? Com creus que t'influeixen les teves... Sí, totalment, estic d'acord, perquè sobretot la novel·la pot ser presentament, nus i desenllaç, i la cançó pot ser intro, crescendo i tornada, no? Una mica els nexes són els mateixos. I un solo, quan fas un solo també has d'exposar, fer que creixi la cosa en un confrontament i després resoldre. Tot això en una novel·la jo penso que és molt similar també. Molt bé. Et volia preguntar també en què estàs ara? Tercera part? No, mira, ara vull descansar, sobretot tenir tranquil·litat de no. Això tenia molta pressa en fer-ho perquè és el mil·lenari de Montserrat ara i és el moment de que ha de sortir. I ara ja he pensat en fer altres coses, relats curts, ja sense pressa i relaxadament. Tornar a la ficció sonora, també tinc ganes de tornar a fer una producció de ficció sonora i fer relats, tornar un altre cop als relats que no tinguis tota aquesta feinada de fer que encaixi tot d'aquesta manera tan llarga. És molt diferent escriure relats que escriure novel·les, no? Sí. És molt diferent perquè el relat necessita menys personatges, amb una idea de com comença, pots acabar-ho gairebé a vegades en un dia, depèn de com, i una novel·la necessites una planificació, construcció de personatges, conflicte, molts detalls que encaixin perquè tingui una coherència i que interessi a les persones que ho llegeixen, que no s'avorreixin. I jo el que vull és que ningú s'avorreixi i és un llibre que està fet amb molta acció, és molt dinàmic i el que vull és això, que passin coses i que facin esperar a veure com acaben. I és molt visual també, molt cinematogràfic, no? Sí, jo és que m'ho estic imaginant com una sèrie. Sí, i ho aconsegueixes transmetre realment, és això, és imatge rere imatge, no? Sí, perquè la descripció, més que ficar-me en els pensaments dels personatges, el fico en el context d'on som, les llums que hi ha, els colors, les descripcions perquè el que ho llegeixi es situï molt, que no sigui uns discursos llargs per dir mira com sé parlar, no. Jo vull que la persona es situï al lloc i que ho estigui visualitzant el que ho llegeixi. I en aquest sentit, hi ha molta ets molt imaginatiu, hi ha molta imaginació en el llibre, no sé fins a quin punt per aconseguir crear aquestes imatges mentals en el lector, encara que sigui fantasia, si t'has hagut de documentar, i en aquest cas com ho has fet? Sí, clar, m'he documentat, Montserrat és menys fàcil perquè tenim aquí
I llavors al món interior d'Agartha doncs, he llegit moltes descripcions i hi ha moltes coses que s'ha parlat del tema, com del nucli que és el sol interior. Això està basat en estudis reals que ho expliquen, no? El fet que hi hagi una vida interior, també hi ha molts tractats que estan demostrats científicament, però sí que m'he documentat molt com és tot, com podria ser la vida allà, no? Que és un sol interior. Llavors no hi ha nit, no hi ha foscor, sempre està brillant, el nucli de la Terra és el que està donant aquesta temperatura i aquesta llum que els habitants viuen sempre de dia. I està documentat, m'he basat en molta investigació d'aquest món, imaginat per molts altres escriptors. Molt bé. No sé si vols afegir alguna cosa o donem la veu al públic a veure si et vol fer alguna pregunta. Simplement dir-vos que és un llibre que he escrit amb molta il·lusió, que m'he plantejat una història molt visual, hi ha moltes descripcions de paisatges i hi ha uns personatges molt vius, cada un té el seu caràcter. Aquí apareix un personatge nou que és una mossa d'esquadra, que és de Girona, llavors de la forma que és i com parla m'encanta com és aquest personatge. I la veritat és que m'ho he passat molt bé escrivint-la i jo crec que es llegirà ràpid perquè és com estar amb una pressa constant que jo penso que farà que ho llegiu amb una tirada gairebé, encara que són unes quantes pàgines. Penso que es llegeix bé. Es llegeix bé perquè jo m'he passat molt bé escrivint-lo i la història és aquesta, que està passant el 2025, surten personatges que pots visualitzar molt bé i els personatges he fet que siguin molt vius i m'ho he passat molt bé escrivint-lo. I a més, jo no em vaig llegir la primera novel·la, però crec que si no te l'has llegit, segur que si te l'has llegit, aquesta lectura és encara més enriquidora, però sense haver-te-la llegit vas creant com pistes perquè t'ubiquis molt bé i molt ràpid, oi? Està molt pensat, això suposo. Està pensat perquè el que no se l'ha llegit en la primera, ho entengui bé, sobretot ja està tot escrit en present, està passant ara, però hi ha algun capítol que el protagonista explica el que ha passat, no? I llavors això ho està explicant potser en una declaració als Mossos d'Esquadra, però això serveix perquè el que no ho ha llegit es situï, o el que ho ha llegit i no se'n recorda, posar una mica al lloc, no? Però és un llibre que es pot llegir sense haver llegit el primer. Si has llegit el primer coneixes millor els personatges i saps la relació entre ells. Clar. Molt bé. No sé si tenim alguna pregunta pel Vicenç. Jo diria que m'entusiasma els personatges que crea, que tenen vida pròpia, no? Esclar, si dona una identitat, una força, jo ho trobo això meravellós i molt difícil de crear. Moltíssim, totalment. Això és el que jo... Sí, és una cosa que sempre em motiu molt a fer-ho, perquè no vull ser el narrador, vull ser el que narra el que li passa als personatges i en què els personatges faig una fitxa... Fas una fitxa de cada personatge, la seva identitat, com es comporta, l'edat... El color de cabells, tot, faig una fitxa per imaginar-me'l, no? I el caràcter són molt diferents, els dos escriptors, molt diferent la mossa d'esquadra, és el pare Abat. El pare Abat del primer llibre fantàstic, molt simpàtic, molt proper. Sí, però també les té, per constatar que és molt, Ja veuràs quan llegeixis aquí que... Bueno, ja el tornarem a buscar. Tots els personatges tenen aquesta cara fosca, és el que dèiem, no? El protagonista també. El protagonista també. Tots ho tenen. Això fa la lectura interessant, crec, no? Perquè al final... Cada persona té una part de llum i una part de foscor, si vas allà, no? És la realitat. Totalment. Sí, he buscat una mica això, que tothom no són perfectes i... O a vegades estàs llegint que està pensant que diu una cosa, però quan ho diu no ho diu, està pensant, ara li diré aquest... I després no s'atreveix, no? Coses d'aquestes que ens passen a tots, els personatges aquests també ho tenen. Clar, totalment. Com Mònica li volies dir? Sí, jo volia dir que sí que estic totalment d'acord amb tot el que heu estat dient. Jo sí que me l'he llegit. Ole! Bueno, perquè ja te l'has llegit, jo ja me l'he llegit, sí. Jo privilegiada. Sí, jo soc una enxufada, perquè ho tenia d'abans. I que m'ha agradat molt i que el ritme és... Bueno, jo vull engrescar tothom que se'l llegeixi perquè és molt... Vaja, que no t'avorreixes i tens ganes de saber com segueix i tal, no? I jo que m'he llegit tots els teus llibres,
et volia fer un comentari, no? El primer, el de Noche, que és l'etapa, el veig com molt divertit, no? És com més de passar l'estona i molt enfocat a quasi a ser més còmic, no? Sí. Després en l'altre, en la muntanya de Raigs de Sol, ja t'ho vaig comentar que vaig veure que hi havia com una analítica més profunda dels personatges i s'havia creat com un perfil més psicològic de cadascun. I en aquest tercer, jo no sé si tu estaràs d'acord amb mi o no, però jo, la meva lectura que he fet, a part de l'aventura, l'acció, que és trepidant perquè és constant, jo he vist un altre nivell. Aviam. El fet que el Marc entri en el món interior, jo l'he vist com un procés psicològic d'ell. Que ha entrat o sigui, és un home que, els que us heu llegit l'altra novel·la ja us en recordareu que ve d'unes situacions que al món se li cau a terra. De cop i volta no té feina, de cop i volta no té dona, la seva filla no és la seva filla, i de cop i volta es veu com perdut. I què fa? Doncs se'n va a Montserrat i allà coneix a l'Aurora i comença un procés com d'introspecció a través de l'escriptura. I llavors, han d'entrar a Montserrat per les circumstàncies que entren, no? I llavors allà dintre es troba amb aquest món que és una bogeria, amb molta acció i molts perills, moltes coses a les que s'ha d'enfrontar que no s'ha atrevit a enfrontar-se fora. I jo l'he vist una mica com el món de dalt, el món de baix, simbolitzant una miqueta aquesta lluita interior que té ell amb els seus propis monstres, saps? Amb les seves pròpies contradiccions. I és que fins i tot a dintre té contradiccions i llavors també se'n va, s'escapa. Que això ja ho heu dit i per això no estic espatllant el d'això. I quan surt a fora també l'acaba de cagar, perquè és que ha sortit en un moment que se'n penedirà tota la seva vida del que es troba a fora. I llavors jo crec que fa com un punt d'inflexió que diu m'he d'enfrontar el que m'he d'enfrontar ja, perquè té moltes contradiccions i se'n torna a dintre, agafa el brou per les banyes i que sigui el que sigui, però jo he de lluitar per això, per treure'm els meus monstres interiors, no? I fa com una analítica psicològica a aquesta novel·la com encara més profunda que l'anterior, no? Déu-n'hi-do, que m'havies fet llegir-lo. Estic completament d'acord amb tot el que has dit. És això. És un procés d'evolució del Marc que jo el veig que evoluciona de cagaductes Però, a part de cagaductes, era molt de quedar bé, de fer les coses que s'han de fer, de no cridar, era una persona molt... Molt complaent. I si no hagués fet mai al final, que si hagués arribat, això no ho hagués fet mai ell. Exacte. I llavors sí, he volgut fer l'evolució tant de caràcter i de lluitar pel que realment vol, i no el que vol la societat i els altres. Ell al final ha sortit, bueno, no vull fer spoilers, però és una mica l'evolució del personatge, molt bé, sí. Té com un treball això m'ho he treballat molt, no? Això m'ho he treballat molt, que tots els personatges evolucionen, però aquest és el protagonista. Exacte. I una altra cosa que volia dir, que aviam suposo que ja veureu quan ho llegiu, és que no et pots fiar de les primeres impressions. O sigui, tu vas llegint i vas pensant, jo no m'imaginava que el Kestrem aquest seria el que és. I llavors, doncs, dius, m'ha sorprès, i de cop i volta vas veient la trama i, o sigui, que no es fieu de les primeres impressions perquè pot ser que en un moment donat... Sí, ho he fet una mica evolucionar de que... Com comença així per un motiu, després quan arribes al final veus per què feia això, no? Sí, exacte. Sí, intentar que hi hagi un creixement tant dels bons com dels dolents. I una motivació, perquè estan motivats a fer el que fan. Exacte. Estaràs d'acord o no, però tenen una motivació... I un per què. El per què, sí. Buscat una mica aquesta confrontació del bé i el mal, a veure, també es parla molt del bé i el mal en aquesta... Sobretot cap al final. Al final es fan reflexions que és perquè cada un pensi per què es fan les coses i el sentit de la vida, gairebé. I l'origen. Una mica es parla... Clar, però tampoc et demana el llibre que estiguis d'acord amb tothom. No, perquè són opinions de cada personatge. Cadascú pensa, no? I per què lluita aquest i per què lluita l'altre. Tu pots estar d'acord o no, però...
és que una mica no t'imposa una Exacte. lectura. Cada personatge té la seva forma de veure-ho i tu pots empatitzar amb un o amb l'altre. Aquí està. Però tots tenen una part de raó, no? Aquí està que A la seva manera. és molt difícil jutjar, no? Sí, si sí, no sí, estàs sí. a la pell de cadascú, perquè Exacte. cadascú té unes circumstàncies que som nosaltres per jutjar. No? Exacte. Per això m'agrada molt que diguis això perquè has reflectit el que són els sentiments i les voluntats i en canvi està pensat com una novel·la de ciència-ficció. Ja. Surten patets voladors, Sí, sí. hi ha dispars, però no és la part principal, encara que al final sí que ho és, però el principal són les relacions. Aquí està, Jo sí, penso sí, que que sí. pot haver-hi molta aventura i moltes circumstàncies que no t'imagines, Sí, sí, sí. però jo mentre l'estava llegint pensava, és que sembla com un procés psicològic, no? D'haver-se d'endinsar en un mateix per veure què et trobes, i pots trobar coses bones, que hi són, i coses dolentes també, i a veure què fas amb això. Doncs m'agrada que molt que ho diguis perquè una mica és la intenció que... Vale. Pensava que era un pajarraques. No. M'agrada molt que ho diguis perquè és la intenció. Vale. Que les coses no passen perquè sí, sinó que tenen sempre un transfons i qui fa una cosa, un acte és perquè té una motivació i a vegades no la fa per por, a vegades per una imprudència, però una mica reflecteixo això, que no tots som perfectes ni sempre fem el que diem, no? Ens contradiem a nosaltres mateixos. I llavors he buscat també mantenir una mica el sentit de l'humor com de la primera. Hi ha personatges, hi ha situacions, però sí que he buscat una mica més, sobretot al final, de fer pensar en coses. Molt bé. Alguna altra pregunta? Has dit, i ho vas dir l'altra vegada, que quan vas acabar el primer llibre havies tancat. Sí. Què t'ha portat a obrir-lo altra vegada? Doncs molts comentaris de persones que l'han llegit que volien saber com continuava. No va ser més d'un. Sí, però al principi no continuava. En principi no, perquè jo ho havia fet, pensava molt clar que s'acabava, no? Però la gent volia saber com acabava, Això no? vol dir que has trobat argument per continuar. Sí, li tinc que crear. Tot el que passa aquí no estava pensat en la primera novel·la. Se suposa que si estem aquí ara, el 2025, és perquè ho vam aconseguir, no? Vale. I has pogut... T'ha ajudat la manera com vas escriure el primer per fer la continuació? O sigui, estava prou obert? Prou obert. O has hagut de treballar molt el fet de rescatar coses? No, de fet, hi ha molts detalls que, si t'has llegit el primer, et farà gràcia perquè, si te'n recordes, hi ha molts detalls que corresponen amb la primera, però tot el que és la trama i els personatges és diferent. És un llibre que he tractat de que es pugui entendre sense haver llegit el primer. Però el primer, tu coneixeràs millor els personatges, els seus pensaments i com són. Aquí ho vas endevinant, ho vas notant, però si vens amb la llavor de com eren al principi, els entens millor. S'agraeix molt que una segona o tercera part es pugui llegir independentment d'haver-se llegit els anteriors. Com a llibreters ens passa, que hi ha trilogies i que et pregunten, però si no m'he llegit el primer, puc llegir el segon o el tercer? I a vegades la manera d'escriure permet que el puguis llegir tranquil·lament, potser perds alguna cosa, però són detalls necessàriament importants per continuar o per seguir aquella novel·la. Sí, jo vaig escriure amb la idea de que ho pugui llegir persones que no hagin llegit el primer. Llavors hi ha moments que els personatges parlen de les motivacions i de com han arribat aquí, que jo crec que ho he fet, no sé com ho veus tu que l'has llegit, d'una forma bastant natural, però és una forma per explicar el que va passar en l'altre llibre i de forma que no sigui pesada ara un resum de 4 pàgines. Sí, ho fas bé perquè no és, per exemple, que el Marc expliqui el que ha viscut en el món interior a una persona amb tota la parrafada, sinó que ho vas fragmentant i li explica una part a un, una part a l'altra, i això fa que no sigui farragós i que sigui natural. Perquè si fos la típica explicació magistral de 50 pàgines seria, ostres. Però està molt ben introduït perquè és com amb píndoles. Sí. I a part vaig jugar una mica amb el fet que la novel·la està narrada en present i quan hi ha un moment que sí que posa en context quan explica algunes coses que ho fan en passat i llavors també descanses una mica d'estar llegint en present, que a mi al principi llegir en present m'agafava un ofec al principi, però després ara penso que és la millor manera, m'agrada molt. Està bé perquè poses en el lloc del lector.
Sí. Jo com a lector... En definitiva és qui després haurà d'avaluar, no?, l'obra com a tal. El film català amb el passat és una mica prometer. Amb el bar... Sí. Sí que és veritat. Anterior. Jo quan em van dir, alguns altres col·legues escriptors d'escriure en present, jo veia una muntanya que no veia natural, però quan he escrit aquest és que m'ho he passat molt bé, perquè és... És molt natural, no? Sí, perquè estar llegint una història en passat, fas una suspensió deliberada de la credibilitat quan tu estàs llegint una cosa, però ja ha passat, o sigui, per què patir si morirà o no morirà, si ha mort o no ha mort, no? En canvi, si és en present, no saps què passarà perquè està passant, en present. Hi ha una tendència de gent jove d'escriure surto de casa i agafo el cotxe, i aquí s'acaba, és a dir, no és vaig sortir de casa o estic sortint de casa, no, surto de casa i agafo el cotxe. Tot molt directe, I suposo que també estem influïts que cada vegada veiem més pel·lícules, més sèries, i això està en temps present, encara que fan flashbacks, en general estàs veient en temps present, i ens mantén en vil de saber què passarà. D'altra manera, si ja ha passat, saps que el protagonista no morirà, entre cometes, no? Però... La veu del narrador és diferent, si no present ets tu, si és del passat, sempre hi ha un narrador que explica la història d'un tercer. Exacte, sí. I l'Amplada ha escrit en present, també. És el llibre de l'estiu. En principi està escrit en present, però el narrador no és un protagonista. Jo com a narrador m'aparto molt de la història per explicar on són, com és el lloc on són, però els que parlen, com tu has dit, són els protagonistes, els hi dono molta importància, que visquin els protagonistes. Llibertat, no? Sí. Gairebé soc un testimoni del que està passant. I ara la pregunta de debò, vindràs l'any que ve? Tornar a fer la trilogia? Una trilogia, mira, veus? Jo, en principi, he pensat que l'any que ve farem ja un descans, perquè han sigut 3 anys molt... Però vés a saber. Podries fer, o sigui, amb aquest llibre... Que ja t'ho recordaré. Ai, gràcies. Amb aquest llibre jo tinc la sensació que hi ha com una mica de cloenda, però si vol que tornis l'any que ve, potser pots fer una preqüela. Jo què sé, la vida d'en Marc... I, de fet, es pot continuar, Això conclou, però es pot continuar. No ho has deixat tancat, vaja. Sí, la història conclou, però sempre pot continuar això. I vés a saber, l'any que ve potser no, perquè ja porto 3 anys molt estressat, perquè vull per Sant Jordi, no? Però aniré fent. Sí. Pots fer com les pel·lícules d'ara, com que ja no poden continuar més endavant, tira cap enrere. Sí. No, ha quedat d'una manera que es podria fer i la meva idea, fantasmejant una mica, és que això acabi sent també una sèrie o una pel·lícula, perquè està escrit d'una manera per fer-se una pel·lícula. Esperem. L'any vinent, no llibre, sinó pel·lícula. I et volia preguntar, a l'hora de corregir, quan corregeixes el teu llibre, descartes molts fragments? O sigui, guardes en el calaix molts fragments? No, perquè quan escric un capítol el tinc bastant clar que ha de passar. Potser quan mires veus frases que no estan bé o algunes repeticions, que la mateixa paraula, i això sí que ho corregeixo, però el que són els fets i la història sí que van canviant, però no està bastant establert. De principi a final, potser tinc des del principi 3 finals i vaig pensant i conforme va tens el principi i el final i entremig vas inventant o ja tens clar... Jo tinc clar el final, quan ho plantejo sé com comença i com acaba. Moltes vegades, quan ja he començat, veig que aquell final no queda bé i penso un altre, però va evolucionant conforme tot comença amb una idea bàsica de cada capítol que ha de passar, els personatges que han de sortir, i a vegades els personatges van creixent, com ho he dit, no? Hi ha alguns personatges que jo no pensava que em donarien tanta vida, i la veritat és que m'agrada molt, i sempre llavors amplies una mica l'esquema que jo tinc, esquemes per capítols, i si els finals
una mica en plan com el guionista, no? Que saps els punts que a la pàgina 30 ha de passar alguna cosa, no? Diu, amb el Sí, guió, és tan així? Ho tens pensat així? tant no, però sí que jo sé, tinc els punts de gir, que aquí ha de passar alguna cosa ja, si no la gent s'avorrirà, el lector, no? I intento que hagin sempre punts de gir àlgids i de descans, no? Quan ha passat una escena molt bèstia, que després relaxis. Respirar una mica, no? I m'encanta molt el començament dels capítols, cada vegada és com començar un relat nou, no? Per situar on no estan. A vegades comencen diàlegs, molt pocs, però situar el lector on està, en la llum que hi ha, l'ambient, això m'encanta. Sí, a més, com que cada capítol està explicat des d'un punt de vista diferent, perquè vas combinant diferents fils argumentals, cal ubicar, no, el lector, i això et permet veure cada capítol com un relat, no, que té sentit en si mateix, no? Tot i que formi part de la novel·la. Sí, la idea és aquesta, estructurar-ho en forma de creixent, no? De que vagin unes estructures, i m'agrada molt descriure l'ambient. Molt bé. Tenim algun altre comentari o pregunta? Per a llegir el llibre. Moltes gràcies. Pues gràcies a la llibreria 451, gràcies al Robert i gràcies a tots per haver vingut. Moltes gràcies.